Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Amb la Neus Moran Jimeno parlem del seu llibre, L'espoli franquista dels Ateneus catalans, perquè amb la fi de la Guerra Civil, ara fa 82 anys, l'espoli dels béns de moltes entitats del teixit associatiu català per part del franquisme va suposar un cop mortal per gairebé totes aquestes organitzacions. Estem parlant de 30.000 entitats inscrites legalment a Catalunya, unes 280 cooperatives de consum i prop de 600 cooperatives del camp o sindicats agrícoles. En parlem amb la Neus Moran, que és doctora en Història Contemporània de la Universitat de Barcelona i ha publicat aquest assaig, L'espoli franquista dels Ateneus catalans 1939-1984. Expliques, Neus, que l'espoli del patrimoni del moviment associatiu i obrer català va ser una qüestió transversal de la teva tesi doctoral. Després aquella tesi ha originat un llibre, diferents articles publicats a la Mira i l'exposició Quan s'enduen al país. I afirmes que la requisa patrimonial va ser un mecanisme repressiu de primer ordre i una faceta encara a dia d'avui irresolta. Irresolta perquè no ha hagut retorn efectiu a les entitats. Estem parlant... El llibre per primera vegada situa el mínim de propietats incautades al moviment associatiu i obrer, al que són els Ateneus. Perquè per Ateneu englobem una diversitat múltiple d'entitats, que sovint són multifuncionals i que conforme evolucionen en el temps van adquirint noves dimensions. Situem l'inici dels espolis en dues lleis franquistes, no? Sí. La primera, la del 9 de febrer del 39, de responsabilitats polítiques, que deia en l'article 3: los partidos, agrupaciones y organizaciones declaradas fuera de la ley sufrirán pérdida absoluta de sus derechos de toda clase y la pérdida de sus bienes. Estos pasarán íntegramente a ser propiedad del Estado. Amb aquesta llei, de fet, es dona cobertura a una pràctica que l'exèrcit franquista ja aplicava des del començament de la guerra, no? Des de setembre del 36, amb el primer decret que promulga, que és el 108, que després va modificant en normes i subnormes al llarg del... i un altre decret de principi del 37, i que culmina en aquesta llei de responsabilitats polítiques que afecta persones físiques i jurídiques. Va ser una llei amb caràcter retroactiu, remetia la seva aplicació a l'octubre del 34, sí. Els fets d'octubre? Els fets d'octubre. Els fets exactament no, a l'1 d'octubre del 34. I que aquesta retroactivitat marca, és com molt característica d'una llei, fins al moment no havia existit. I ve a definir el que el decret 108 havia estipulat. En el decret 108 de setembre del 36 s'establia que els enemics eren tots aquells que havien donat suport a la legalitat republicana, que englobava diversos. Però des del 36, des de la data de l'aixecament, des del juliol. I en canvi, la llei de responsabilitats polítiques el que fa és fer-ho retroactiu al 34. Hi ha una part de càstig polític i també econòmic, no? Clar, en la requisa patrimonial el que se fa és això. Un trasbassament econòmic efectiu. L'altra llei que no t'he dit abans, l'altra llei que acaba de perfilar-ho, el que serà el trasbassament de propietats cap a l'Estat, no, cap a una part de l'Estat molt concreta, que són els sindicats verticals, controlados per Falange, la Delegació Nacional de Sindicatos, és la de 23 de setembre del 39. Una de les principals víctimes de l'arribada del franquisme va ser l'associacionisme català. Però quin perill podia suposar pel règim aquestes entitats, moltes en pobles i ciutats, però que veja que tenen una vessant més cultural, i quin perill suposaven? Eren els espais que articulaven tot un seguit de, com podríem dir-ho, de serveis que l'Estat no havia atorgat a la societat civil. Aleshores, via les entitats, que amb el nom genèric d'Ateneu, altra vegada, les classes subalternes rebien educació, sanitat, accedien a la cultura, accedien a l'esport. Aleshores, al final, conformen tot un teixit d'estructures quasi que d'estat. Alternatives, gairebé, no? Alternatives al que oferia l'Estat.
Estem parlant d'una xarxa de sociabilitat que havia evolucionat de manera pròpia des de finals del segle XIX, al marge del poder de l'Estat i també de l'Església, no? Escolta, he donat aquesta xifra, 30.000 entitats inscrites legalment a Catalunya, són moltes entitats, no? Aquestes 280 cooperatives de consum, 600 cooperatives del camp o sindicats agrícoles, realment ho veien com un contrapoder. Clar, el tema sí sé. Anem a veure, les 31.000 que se citen són des de finals del XIX fins a l'any 37 del segle XIX. No de l'any 1919, sinó del segle XIX. És la costum. Que estan inscrites oficialment, vull dir que han anat al registre i s'han inscrit com a entitat. En el 37 segurament funcionaven unes 20.000 inscrites legalment. Per al marge d'aquestes que estaven inscrites n'hi havia tot un ventall d'entitats, pensem colles, agrupacions, ateneus populars, que no s'havien inscrit de cap de les maneres, ja fos per qüestions ideològiques o pels condicionants propis de la guerra. Aquest espoli, dins d'aquesta lògica que esmentàvem abans, de venjança, com aquesta mena d'humiliació perpètua, afecta patrimoni d'aquestes entitats, edifici, mobiliari, terrenys, documents, biblioteques, embalats, coberts, cadires... Màquines de cinema. Màquines de cinema, de tot, no? El 23 de setembre els colpistes es treuen de la màniga aquesta segona llei que esmentaves abans, que és per transferir-ho al sindicato vertical, no? I què en fem de tot això? Doncs, bueno, pel sindicat, pel moviment. Clar, bueno, n'hi ha una part que és que el gruix de propietats incautades és tan gran que al final ben bé no sabem com repartir-ho. Una part, el gruix va al sindicat vertical, a la Delegació Nacional de Sindicatos. N'hi ha una altra part que va a l'Instituto Nacional de Colonización. De colonizació? Sí. Què feia? Colonitzava. Vaja, l'Instituto Nacional de Colonizació... Per les Terres de l'Ebre teniu algun poble que ve d'ahí. Ja, feia pobles. Sí. Feia nuclis de població. Nuclis de població per a cultivar i mobilitzar. Bueno, crec, però resumir-ho ràpid. No, sisplau. I després n'hi ha una altra part... El Poble Nou del Delta, per exemple, no? Sí, mateixa. N'hi ha una altra part que són tot el que són cooperatives d'habitatge que són transferides a l'Instituto Nacional de la Vivienda. I un gruix, gens menyspreable, queda encara en mans de l'Estat. N'hi ha una altra part que desconeguem, que és la que continua ostentant l'exèrcit. Falta encara documentació per comptabilitzar totes les entitats espoliades, no? Encara no se sap quants béns van ser apropiats per l'exèrcit. Una part d'aquest material va formar part de subhastes, es va malvendre, es va especular, però han passat molts anys i som on som. I sembla que l'Estat no ha retornat gairebé cap d'aquests béns. Els particulars foren exclosos expressament de les lleis de restitució i entre els partits catalans que van iniciar reclamacions només es van estimar les demandes d'Esquerra Republicana i del PSUC. El PSUC sembla que va ser compensat amb 574 euros pels saldos usurpats el 1939 i a Esquerra li fou restituït només un dels més de 2.000 immobles que reclamava. Com és que segueix existint aquesta obstaculització en la restitució d'aquests immobles a les entitats, malgrat haver signat convenis internacionals de drets humans i deixar ben clar que s'ha de fer aquesta restitució? N'hi ha entitats que sí que han intentat el retorn, han intentat per via administrativa i per via judicial, però sovint la cosa ha resultat en via morta, no n'hi ha hagut restitució. Jo no entraré a considerar-ho. Sí que ho saps, però no ens ho vols dir. Perquè també hi ha a vegades els ajuntaments que no han retornat molts edificis comprats durant el franquisme, no? Clar. I tampoc no sabem per què, no? Bueno, són contractes que se signen entre Falange i ajuntaments. No sé, per exemple, està l'Ateneu Obrer de Sant Andreu del Palomar, que és un d'aquests casos, la Unió de Cooperadors de Gavà, n'hi ha diversos que passen via compra a mans municipals. Aquí ho veu com una espècie de salvament de que
això de garantia de que aquest espai no passa... Al ser de l'Ajuntament s'aguanta, perquè si potser si fos de l'entitat, en molts casos ja se n'haurien Però el que sí que n'hi ha és una no consideració de les entitats com a víctima. Jo crec que ahir encara ens falta feina en el fet de situar a les entitats com a víctimes de la repressió, perquè és més fàcil reconèixer com a víctimes a les persones que com a víctimes a les persones jurídiques. Les entitats. Molt bé, Neus, doncs enhorabona per la feinada que hi ha aquí en aquest llibre, l'espoli franquista dels Ateneus catalans. Aquesta mirada també cap a aquest episodi d'aquesta història recent. Gràcies i bona nit. Bona nit.